Benvolgudes companyes i companys del Club d'Escriptura. Anem avançant i avui arribem a un tema fonamental de l'escriptura, que és la veu de la nostra història. Qui ens explica la història? Aquesta veu que sentim mentre anem llegint. Aquesta veu és el narrador. Per tant, quin narrador tenim i posem a la nostra història? Fem un pas previ. És molt important que entengueu que vosaltres no sou el narrador o narradora de la vostra història. I ara em direu, com pot ser? Però si sóc jo, no?, qui l'escric. No, però és molt diferent ser qui escriu la història de qui narra la història. Qui narra la història és un narrador o narradora que vosaltres creeu i construïu. Sí, fins i tot si és un narrador omniscient. Perquè vosaltres decidiu quin poder li doneu a aquest narrador, què sap i què no sap. Vosaltres ho sabeu tot com a escriptor o escriptora de la vostra història. Però què sap el narrador? Quin potencial o poder li doneu a aquest narrador? Anem-ho a veure. Vosaltres sou l'escriptor i construïu un narrador que explica. I després teniu els personatges. Aquest narrador és un dels personatges o no ho és? Això és una gran decisió, perquè és quan decidireu si el narrador és intern, per tant forma part de la història, o és extern, s'ho mira des de fora. Si és intern i forma part de la història, teniu tres possibilitats, com els tres tipus de personatge que ja vam treballar. Protagonista, ho narra el protagonista en primera persona, ho narra un personatge secundari, també en primera persona, però és el personatge secundari que tota l'estona està narrant sobre l'altre, és a dir, pensant i enfocat sobre l'altre, o ho narra un testimoni, algú que encara està més allunyat de la història. Podria ser una cambrera, un porter, algú que passava per allà, un testimoni. Teniu aquestes tres possibilitats de narrador intern. Els narradors interns sempre són en primera persona, encara que moltes vegades estiguin narrant en tercera persona perquè estan enfocats cap als altres, però hi ha un jo. I aquest jo és en primera persona. Anem a veure d'aquests narradors en primera persona interns exemples. Un podria ser el narrador protagonista en primera persona, podria ser el llibre de Salinger, El guardià en el camp de Sègol, que és en primera persona protagonista. Un altre de primera persona secundari, és a dir, que el protagonista és un altre, però el personatge secundari és qui narra, és clàssic, és d'Arthur Conan Doyle, les aventures de Sherlock Holmes, que estan totes narrades des del protagonista, des del personatge secundari del Watson. Ja està. Sí que moltes vegades parla ell fa això, ell fa allò, però hi ha un jo que està narrant en primera persona. I després tenim un narrador testimoni en primera persona, que podria ser, per exemple, el conte de Jardí vora el mar, de Mercè Rodoreda, que és des del jardiner i que enfoca i veu els personatges principals, com s'estimen o es desestimen i tot el que fan. Aquests serien els narradors en els tres personatges que formen part de la història. Però també podem construir un narrador que no té nom, però que és qui explica la història i que, com dèiem, és diferent que l'escriptor. Perquè a aquest narrador li donem poders. Quin poder li vull donar a aquell narrador? Tots? Vull que ho sàpiga tot, de tots els personatges, tots els seus pensaments? Puc saltar d'un personatge a un altre? L'Alice pensava que no volia estar més amb el John, mentre el John deia que insistia perquè no podia imaginar-se la vida sense l'Alice? És a dir, estic en una escena entre l'Alice i el John i puc saber els seus dos personatges què pensen o no, o només els d'una? O fins i tot puc saber què vindria després, perquè encara no sabien què vindria després i que l'endemà seria pitjor. Això seria un narrador omniscient absolut, que ho sap tot, una mica Déu. Si decideixo que no vull donar-li tant poder, que vull donar-li només una part del poder, seria un narrador equicient. Moltes vegades aquests narradors equicients són els que es remeten a un personatge, al pensament d'un personatge, i en aquell moment sabem coses del passat però no sabem coses del futur. I és molt pràctic, per exemple, per la novel·la negra, perquè si el nostre personatge principal va a tocar la porta d'un veí de l'edifici on s'ha mort una persona i truca el veí li obre la porta i sabem que el veí està pensant «Ai, que no m'enganxi, que tinc el mort a la nevera», doncs si no volem que ho sàpiga, això no ho hem de saber, el narrador tampoc ho ha de poder dir. Hem d'apuntar només al personatge principal, que veu indicis però que no els pot acabar de lligar, perquè no ho sap.
Aquest és el narrador quiescent, que és una mica com una consciència, com una consciència que sap els pensaments del personatge, és molt proper a aquell personatge, però no sap els de l'entorn. I finalment tenim un narrador càmera. Aquest és més estrany, perquè és més fred. Només veu el que passa, però no sap els pensaments de ningú, només les accions que van passant. Aquests són els principals narradors que podeu escollir. 3 interns, 3 externs. N'hi ha alguns més. Podríeu escollir un narrador no humà, que podria ser un animal, podria ser un objecte, el telèfon que narra la història de la protagonista, no? Podria ser una cosa així. També hi ha el narrador inexistent, com seria el cas del teatre. No hi ha narrador, és tot diàleg. En un diàleg no hi ha narrador. Podria ser també un narrador editor, és a dir, comença la història amb un narrador, amb un personatge, que és el narrador, i aquest personatge troba unes memòries d'un altre personatge i saltem a un nou narrador. I aquí us sorgeix la pregunta, puc canviar de narrador enmig de la història? Estem començant, no ens ho posem tan difícil, sí? Comencem pas per pas. Agafem un narrador, el fem bé i el portem fins al final. Ara, us fa molta il·lusió i penseu que és el narrador més encertat i voleu canviar de narrador? Sí, podeu fer-ho. Quines opcions teniu? Doncs mireu, l'opció més fàcil és que cada capítol sigui un narrador diferent. Per exemple, hi ha un mort i cada capítol és un narrador diferent que ha viscut aquella nit en què es va morir aquella persona i que li explica al policia, per exemple, i tenim els diferents punts de vista. Això seria un narrador repartit. Una altra opció és el narrador variable. A cada paràgraf o al cap d'uns paràgrafs canviem de narrador. I aquesta variació pot ser de narrador omniscient a narrador en primera persona, protagonista, de narrador quiescent a narrador omniscient. Podem variar molt. Clar, això és una mica més complexa. Per què? Perquè cada canvi que li exigiu en el lector és un salt en el camí. Jo estic molt ficat i estic anant enganxat a la veu d'algú i vaig i de cop i volta és una altra persona qui m'està parlant. Qui és aquest? És un salt. I qualsevol salt pot ser que m'aparti de la lectura. I per últim, ja és com el triple salt mortal per als Jocs Olímpics, seria el Jaume Cabré, que és narradors encadenats, que en una mateixa frase et pot canviar 2 o fins i tot 3 vegades de narrador. Clar, fer això és el que deia, nosaltres estem una mica pàrvuls, estem començant, no ens posem tants reptes, anem pas a pas i després estudiem el cas i mirem com ho fa. Com ho fa sobretot perquè no hi hagi aquest salt, perquè podem seguir enganxats en la lectura i a més el que fa és potenciar el millor de cada narrador. Què passa? Que els narradors externs ens ajuden a tenir una perspectiva de tot el que està passant. I aquesta perspectiva de tot el que està passant ens dona més èpica i ens dona més elements, però ens allunya de les emocions. Si agafo un narrador intern, estem molt a prop de les emocions, ens emocionarem molt, però només des d'una perspectiva, no tindrem tota la visió. Llavors, cada un té elements positius i elements negatius. Clar, Jaume Cabré el que fa és agafar el millor de cada món. Quan necessito elements més propers, agafo un narrador proper, quan necessito una perspectiva general, agafo un narrador general. Llegiu-vos Jo confesso i aneu subratllant i a veure com ho faríeu, podeu copiar i a veure com ho faríeu. Jo us dic, us recomano que controleu bé, que feu una bona història i després anem pas a pas. Aquests són els narradors i els punts de vista. A mi això m'interessa molt, el concepte punt de vista, perquè heu de pensar que quan escolliu un narrador o un punt de vista, per exemple, el narrador en primera persona, des del punt de vista d'un protagonista, no és només que et narri la història, és que ell veu la vida així. Llavors, si jo tinc una classe i hi ha diferents alumnes que m'estan mirant, estic convençuda que al final d'aquella classe cadascú s'haurà quedat amb una cosa diferent. Segurament vosaltres d'aquests vídeos cadascú es quedarà amb una cosa diferent. Algú es quedarà, ai, aquí porta un fil que li sobresurt. L'altre dirà, doncs ha estat molt interessant aquella paraula que ha dit. I un altre es quedarà amb un altre concepte i li recordarà una altra cosa. Això vol dir que veiem tots i captem tots de la vida coses diferents i vosaltres heu de lluitar perquè la veu del vostre narrador es vegi diferent.
I si no li agraden els dies de pluja, quan surt i veu que plou, s'ha d'enfadar. I si no li agrada l'olor a cafè, quan va a una cafeteria, li ha de molestar. I tot s'ha de fixar en les coses que formen part de la seva personalitat. Això és el punt de vista i això és el que costa més de treballar.